les terribles imatges que ens han arribat de Lesbos i de les costes gregues, dels milers i milers de persones que hem vist com arrisquen la vida, fugint de la guerra, de la misèria, del dolor i de la crueltat, i hem vist com Europa, els estats d'Europa, no estaven a l'alçada, no donaven compliment a les seves obligacions jurídiques en matèria de dret internacional, en matèria de legislació referent a l'asil, però hem vist també a ciutadania, a ciutats, a territoris, a pobles d'Europa que sí que han estat a l'alçada, que han sabut donar una resposta no només ètica, no només política, posicionant-se del costat de la vida humana, sinó també material, pràctica, fent tot el que poguessin, no? Més enllà del que diguessin les normatives europees. En els darrers temps han estat especialment conegudes per ser un lloc on han arribat milers de persones fugint, tant les illes de Lampedusa com de Lesbos, i per això des de Barcelona, com sabeu, com ja hem seguit, i ara no repetiré, no? Que des del primer dia vam dir que Barcelona sempre havia estat, no d'ara, sinó sempre havia estat una ciutat solidària, una ciutat de pau, una ciutat dels drets humans, una ciutat compromesa amb la vida humana arreu, no només aquí, sinó a qualsevol lloc del món, i que en aquesta tradició de la nostra ciutat, nosaltres com a govern municipal ens hi sumàvem i ens sentíem plenament interpel·lats per aquesta crisi humanitària. I per això vam dir que volíem ser ciutat d'acollida i volíem que l'estat espanyol complís amb les seves obligacions i permetés que aquestes persones poguessin arribar també a Barcelona i altres ciutats que hem dit que volíem ajudar, que volíem acollir. Això no ha estat així, com sabeu, la Unió Europea està fallant, clarament, l'estat espanyol està fallant, està sent còmplice directament de la mort de milers de persones, del patiment de milers de persones, al no establir un lloc de passatge segur per les persones que estan fugint cap a Europa. I està sent també còmplice de molt patiment al no permetre la reubicació dels milers de persones que en qualsevol cas han arribat a Europa. I davant d'aquest incompliment fregant de les seves obligacions, tant de l'estat espanyol en concret que ens afecta a nosaltres, com del conjunt d'Europa, de l'Europa dels estats, les ciutats hem alçat la veu. I a Barcelona hem fet tot el que hem pogut. Hem interpel·lat, hem intentat fer incidència política a Europa, a l'Estat, hem escrit directament a Rajoy, l'hem interpel·lat sense obtenir resposta. Hem augmentat els nostres fons de cooperació amb organitzacions especialitzades en el tema de refugi per assistir a persones que estan, a entitats que estan treballant en el terreny en trànsit. Com sabeu, hem reforçat també els nostres serveis locals, el SAIER, que ja és un servei de referència, però hem augmentat en 600.000 euros el pressupost per aquest any del SAIER, que atén a persones migrants sol·licitants d'asil i de refugi, perquè en qualsevol cas persones a Barcelona arriben, encara que no siguin reconegudes per l'Estat, i nosaltres ens sentim obligats a respondre a tothom, tant si arriba reconeguda per l'Estat com si no. Hem també fet una web de Ciutat Refugi que està rebent també centenars d'oferiments de la ciutadania que vol ajudar, que vol implicar-se en la mesura del possible per ajudar i per frenar l'horror que estem veient dia sí dia també a través de les xarxes socials i a través dels mitjans de comunicació. És a dir, tot el que hem pogut fer a nivell de ciutat ho hem fet. Hem alçat la veu, hem reforçat els nostres serveis d'atenció, hem augmentat la cooperació, però no n'hi ha prou. Quan segueixen produint-se les imatges insuportables de morts, de patiment, de criatures, de gent gran, les imatges que estem veient a Lesbos durant tots aquests mesos, ara i domeni, senzillament són insuportables. I com a ciutat creiem que hem de fer més, no? I això està passant, a més, no lluny de nosaltres, sinó a la nostra mar Mediterrània. I com una de les ciutats més importants de la Mediterrània, també sentíem que tenim una responsabilitat encara més gran de, com a mínim, ajudar aquells que ajuden. No? I si els estats fallen, però hi ha ciutats que en qualsevol cas han trobat els recursos i la manera
d'ajudar les persones que fugen, com és el cas de Lampedusa, com és el cas de Lesbos, enteníem que era la nostra obligació ajudar també en aquestes ciutats. I per això ja fa unes setmanes que responsables tècnics d'aquí de l'Ajuntament de Barcelona van viatjar tant a Lampedusa com a Lesbos, van contactar els ajuntaments, van fer l'oferiment de col·laboració de la ciutat de Barcelona i per totes les parts no, vam trobar doncs, que era benvinguda la nostra oferta, la nostra proposta de fer una aliança, però no una aliança paternalista per part nostra ni assistencial, sinó una proposta d'aliança entre iguals, de cooperació entre ciutats que no resignen a una Europa deshumanitzada. Davant d'això, avui arribem a aquesta signatura d'un conveni que no és el final d'un recorregut, sinó que és l'inici. És l'inici d'una relació de col·laboració, d'ajuda mútua, d'aprenentatge mutu i sobretot d'alçar les veus juntes d'aquestes ciutats mediterrànies que volen que la Mediterrània sigui el que hauria d'haver estat sempre i que no hauria d'haver deixat d'estar mai, no? Que és un espai comú de cultura, d'art, de ciència, de riquesa, un espai de trobada, no? I que ens agermana i que ara mateix corre el risc de convertir-se en un enorme cementiri. No? Doncs davant d'això, ciutats de la Mediterrània, volem treballar, volem cooperar per alçar la nostra veu conjuntament a Europa, per animar altres ciutats també a sumar-se a aquesta cooperació directa entre ciutats, perquè no podem esperar més als estats. I si els estats no estan a l'alçada i si els estats no responen a tots aquests milers de persones que ens estan demanant l'ajuda més bàsica, l'ajuda humanitària, doncs les ciutats hem de fer tot el que estigui a les nostres mans. No?